Hola, bon dia. A mi me diuen Bel Fons Gomila. I som la padrina de Nabel Puigcerver Paner. Jo tenc 74 anys i som de Manacor. El que fa 47 anys que van venir a Cala Ratjada. Pues, jo vaig fer pa així com ma mare ho feia. Un dia veniu aquí a la Ratjada, vos puc dir allà on vist, i vos convidaré i vos puc donar la recepta. Això és sa mare, ara volia fer un pa, això és sa mare. Aquí. Això és aigua, ara és aigua tabeta. Perquè sempre que pas te'n fas dos. És la mateixa feina i el forn ja està igual. I ara quan tingui això fet, ha de tornar a fermentar. I llavors ens posarem a posar els pans dins el motlle. I els posa dins el motlle perquè ma mare, clar, quan tornem majors, tenim les nostres dents que tenim deficiència. I ma mare li agradava, no podia consentir que jo li llevés les crostes per no trobar el pa. I vaig pensar, i gràcies a això vaig aprendre que fent-los, llavors ho veureu, en els motlles, ja no té la crosta de les voreres. Ma mare estava contenta, que no trobaven res, perquè jo vaig néixer en el 41. I van tenir moltes mancances i estimem molt les coses. I ara d'aquesta pasta lleu que sa mare, per quan he de tornar a fer, el pa. Aquest pa no té secret, que fermenti mínim 3 vegades, fer-ho amb molt de carinyo i dur les mans ben netes. Hem de pensar que això ho han de posar en el saito. Quina monada. Que mon pare i un papa de perfecte. És molt delicat el cap de taula sempre i quan provi. Fa hores i quan arribes fa estàs banyat. I jo no vaig ningú de menjar que el pa No trobo Que t'han sobrat, ara per exemple, xuró, que t'han sobrat de seguir, Jo que no se n'hi posava. Però jo no m'agrada el pa d'enlloc. Molt que volia que el pa molt banyat. Jo no m'agradava. I jo no m'agrada el cuinat. Quan ma mare me va començar a donar cuinant sense sopa, que passava per jo se sopa sense greixanet de ma mare abans d'escoltar la sopa de això. Per una part me vaig saber jo no es pa banyat, no m'agrada. perquè ara està gravant com se fa la sobrassada en pa. El tenia penjat antes. Mou la boca. I això és mel. Mel.